Bé, estem al correfoc de la Mercè. No? Avui què és? Avui és la passejada de bèsties. I què es fa avui? Avui traiem a passejar totes les bèsties de Barcelona, només hi ha foc en 2 punts, Sí? i mentrestant en el correfoc, que és sense foc, en la passejada, ens ho passarem superbé. Sí? Però què fareu? Sobretot percussió, molta percussió. Perquè tu ets diable. No, jo sóc tabalera. I ell és diable, doncs. Sí. Sou parella. Sí. Hòstia, sí que sí. Ah, sí, per gràcia. Hòstia. No, sí. Jo el que digui ella. Sí, perquè si no, avui dono el sofà, si no. A veure. Això, jo sempre el que digui ella. I demà què espereu del correfoc de demà? Doncs molt de correfoc. Un correfoc, com tots. Sí? Us agrada la Mercè, la festa de la Mercè? A mi sí, a mi m'agrada molt. Jo em vaig estrenar una Mercè. Com a diable, Amb ell? tabalera... Amb ell? No, amb ell no. Com a tabalera jo em vaig estrenar la Mercè. És molt guai la Mercè. I tu vas estrenar on? Jo, un cotxe? Jocs Florals, Els florals? La bordeta. a la Ah, la Bordeta. bordeta, d'acord. A la Bordeta, sí, sí. Com a diable, Com a diable. mai he fet de tabaler. No, I no et mola la idea. bueno, Pregunto, jo pregunto, m'atrau més lo de diable, potser. Ah, sí. Els cuernos, no? I, i el rabo, sobretot. Bueno, gaudiu molt de la nit Gràcies. i després ja veurem com acabeu. Bueno, sobretot acabarem bé. Segur? Sí. La veritat? Sí. Cremats? Espero que no. Jo crec que no. Esperem que no. Que vagi molt bé, merci. Gràcies.